ceràmica, no sé si esteu habituats o no i esteu habituats amb l'argot i amb les característiques que té el material, tot i així us hem preparat el taller per conèixer una miqueta més i si no podeu explicar qui no ho conegui tant. Avui parlarem més que res del que passa una mica què passa perquè el material que és el fang, l'argila, que coneixem tots, que es pot modelar amb facilitat, passi a ser ceràmica. Per què? Què passa en aquest procés? D'acord? L'argila, com sabeu, és un material moldejable, ve de les roques, de descomposició de milers d'anys. Un cop el fang, l'argila, s'ha assecat, que és una consistència dura, forta, en aquest cas no, com aquesta. Que ja no es pot moldejar, s'asseca, queda forta, queda rígida, però és molt delicada encara no es pot considerar ceràmica. Perquè això passa, necessitem un element clau, que és la temperatura. La temperatura és el que farà que aquest material passi a ser aquest altre, que és ceràmica, que és una peça ja curta. És una cosa que es va descobrir, el fet de passar a ceràmica es va descobrir fa molts anys, a l'època del Neolític. Una mica us he explicat, faig un repàs molt ràpid sobre com els humans han aconseguit controlar aquesta temperatura per transformar aquest material en un altre que ens interessi per poder-lo utilitzar. Antigament els primers forns dels que es parla, que es poden dir forns, perquè realment eren les terres, els primers indicis que tenim, eren un forat de terra, posaven llenya, com podria ser com per fer una foguera, amb les peces entremig barrejades més llenya, el que tinguessin com a combustible ells a mà en aquell moment, i l'encenien. El problema d'aquesta foguera, que és l'element principal que necessitem, és que no retenia tota la temperatura a la part de dintre del forn. Per tant, el fang, en aquest cas, no s'acabava de transformar del tot en ceràmica, quedava com en un punt entremig, perquè la temperatura no era l'adequada per poder-ho fer. A mesura que van anar passant el temps, van descobrir això, que si ho tapaven, les peces quedaven molt més resistents, molt més fluides. A l'Àfrica encara hi ha alguna tribu segurament que ho fa, són forns una miqueta més elaborats, no són com aquest, que són tipus això, seria la segona evolució. Ja estan aixecats de terra, ja no fan el fred de terra, l'aixequen i posen el que seria la llenya o el carbó o el combustible que tinguessin a la part més de sota, intenten aixecar-lo posant uns petits murs a la terra, però totes les peces segueixen igualment apilades a la part de dalt. Per tant, tot el foc queda aquí sota, ara, i l'escalfor reparteix. I, per conservar la temperatura aquesta que necessitem, ho recorreixen, en un inici comencen recobrint d'experiments de capa, de vaca. Seca, el que tinguessin ells a mà, l'animal que tinguessin a mà, servia per fer una petita capa per sobre, per recobrir-ho. Això crear una càmera, i aquesta càmera és la que feia que la temperatura s'aguantés a dintre i pugés una miqueta més. Característiques també a l'hora d'enfornar, això seria un altre dia, però ja està aquí posat. Veiem que aquí les peces en el dibuix estan totes molt apilades, les unes amb les altres es toquen. Això només pot ser si la peça, si la peça de coure, no està esmaltada, si només és de fang, perquè això ens permet que es pugui tocar l'una amb l'altra. Però si la peça està esmaltada no es podria fer, ja que l'esmalt, un cop fred, les peces quedarien enganxades entre si. Per tant, ens indica que és un tipus de cocció més aviat antic i que avui en dia si es fan són purament de decoratives o d'acabats. No és una cocció que avui en dia és fàcil com el coure del fang amb biscuit. A partir del que seria el Japó, Corea i tot el que és la part aquesta més oriental, amb ceràmica des de finals del Neolític fins al segle XVIII aproximadament, sí que ells milloren molt tot el tema de la cocció. Realment el treballen, fan els forns els coneguts que es diuen anagama. Aquest seria un forn molt senzill, molt dels inicis, això també van anar, el van anar millorant, però ja veieu que també hi ha un altre fer. Ells col·loquen el foc aquí davant, no és a la part de sota, les peces també les tenen col·locades una sobre les altres en una cambra gran. Això està excavat a dins d'un terreny que fa una mica de pendent
aprofiten la mateixa pendent perquè l'escalfor passi entre les peces, que és el que m'interessa, que tota l'escalfor passi el màxim possible entre les peces perquè les escalfi bé, adequadament, i surti cap amunt. L'aire calent sempre té tendència a pujar, per tant aprofiten el mateix moviment natural de l'escalfor. La combustió per fer aquesta càmera són moltes hores, són coccions lentes i llargues, i el mateix, utilitzen carbó, llenya, el combustible que ells tinguin més a mà. I surten per dalt. Però ja també hi ha aquí una... Això representa com una tapeta, perquè hi ha moments de la cocció en què és convenient tapar una mica la sortida i hi ha altres moments que potser us interessa més tenir-ho més obert. Això seria per igualar amb el terreny fa pendent, unes petites peces a sota de les peces de cada peça perquè quedin rectes, no es quedin torçades. Els fons orientals, la culminació dels fons aquests a través de molts anys, acaben millorant i treballant la tècnica de cocció i de forn, d'elaboració del forn, i fan amb la mateixa idea de la pendent, construeixen forns, però les càmeres sí que les construeixen ells, en aquest cas estan construïts i no està excavat en el terra directament, de manera que la cocció es comença en aquesta càmera principal, però sota de cadascuna hi ha petites càmeres que fan la recollir. És a dir, aquí posaran la primera part de la llenya, les peces estan repartides a cada càmera, l'escalfor començarà passant d'una primera, en aquesta estigui calenta, passarà una segona, i entremig hi ha petits focs per anar-se assegurant que la temperatura va arribant a la càmera final. N'hi ha alguns que són realment molt llargs. Jo no he anat mai al Japó, no tinc aquesta sort encara. Crec que si podeu anar-hi, aquí a Catalunya, a la Fundació Artigas, que em es diu, a Castellà de la Llifa, hi ha un forn a Magama. Abans, anys enrere, l'engegaven almenys un cop l'any, que l'engegaven ara, no sé dir. Però és interessant. Són coccions molt llargues, però no repetit, molt llargues, molt lentes. Aquí a Europa, en aquest període, ens trobem que, així com a Orient evolucionen les coccions molt ràpid i realment aconsegueixen millorar la tècnica de la cocció molt, aquí a Europa, al Mediterrani, és un procés que triga molt. Durant molt de temps els forns són bastant rudimentaris. Aconsegueixen la finalitat, que és coure el fang, arribar a una temperatura adequada que ens permet utilitzar-lo per menjar o per coses bàsiques, però no tenen un control del que és la cocció tan gran com podrien tenir-ho als clients. Sí que aquí, al segle XVIII, ja trobem aquests forns que són similars als que hi ha aquí a la fàbrica Posori Bauxis, que us heu vist ja una vegada, i són aquest tipus de forn on el foc queda a la part de baix, és una construcció feta amb totxos, tampoc és excavat ni res, és una construcció molt més elaborada. Repeteixo, això és un repàs molt ràpid, perquè segurament entremig hi ha moltes petites actualitzacions. Però bé, diguem que la història és aquesta. Aquí és una crema, per aquí sempre la llenya, crema, llenya, carbó, el mateix. Són uns combustibles que s'han fet servir durant molt de temps, perquè, per exemple, fins a la Primera Guerra Mundial no hi era, i el gas a principis del segle també. Vull dir que durant molts anys s'ha cuit amb llenya i amb carbó. També és cert que depèn de la llenya, la cocció puja més, puja menys, llavors a partir d'aquí hi ha el coneixement de cadascú. Avui en dia hi ha pocs forns de llenya, però encara n'hi ha alguns que els utilitzen. A partir d'aquí cada lloc, cada terrissaire o cada lloc diferent del territori, territorialment parlant, té les característiques del forn una mica diferents. Les càmeres de discuit, aquestes en aquest cas estan aquí, i aquí davant hi ha només la d'esmal. Són dues temperatures diferents, dos tipus de col·locar les peces diferents. Però bé, el que us comentava, la veia que aquí és una cosa molt més elaborada i l'escalfor, com sempre, està pensat en el mateix sentit, aprofitar el mateix aire calent que va cap amunt. Durant una cocció, he fet el repàs dels forns perquè és la part més important. La cocció, en el món ceràmic, és la part més important de totes. En el moment de coure una peça és quan realment
veurem si allò que hem fet, si la pasta que hem escollit per treballar seria el fang, si la manera que ho hem fet, els detalls com els hem acabat, ho hem fet adequadament. El problema majoritari que pugui sortir sortirà durant la cocció. Per tant, totes les peces que es considerin ceràmiques, per això és el repàs dels forns. Durant la cocció, així també d'una manera molt esquemàtica i molt bàsica, hi ha coccions que van des de la temperatura que estiguem fins a 1.200 o més de 1.200 graus. Això ja en funció de cada fang i de cada tipus. Una cosa important abans de coure una peça de fang és que ha d'estar totalment seca. Quan tu la toques ha d'estar seca. Si una peça de fang no està seca quan tu la poses al forn, el fet que aquesta aigua, durant aquests primers graus, s'escalfi, sabem que l'aigua bull a 100 graus, doncs aquests primers graus, si l'aigua s'escalfa i encara n'hi ha dintre de la peça, vol sortir sigui com sigui. Per tant, crea una pressió molt forta i fa que la peça s'exploti. Els que fem ceràmica habitualment i hem tingut alguns productors, una peça que s'ha explotat perquè per fang té un tipus de trencat concret i una peça que s'ha explotat perquè hi ha aire dintre o hi ha alguna característica que no té un tipus de trencat diferent. S'ha de tenir en compte a l'hora de coure la peça. Per tant, basant-nos en la peça totalment seca, la posem al forn, muntem al forn. Els forns actualment són elèctrics o de gas, hi ha les dues opcions. Són forns tancats totalment amb totxos, no us hem posat cap imatge. Són forns tancats totalment amb totxos, per tant el control de la temperatura ja és molt més concret i molt més exhaustiu. Es poden fer curves de cocció amb un programador o tu mateix graduant els comptadors, els reguladors de gas, et permet ja un control molt més directe i molt més exhaustiu de la cocció, la qual cosa és important. En els primers graus, els primers 400 graus, el fang és el moment en què perd, encara no ens sembla que està sec, hi ha una part d'humitat que queda dins de la peça perquè és una de les funcions de la composició bàsica. Comença a perdre aquesta petita humitat que té i és en aquest moment quan el fang s'expandeix una miqueta dins del forn, té una petita expansió una petita dilatació. Si miréssim per un foradet, que tenen una mirilla, els forns actualment, veuríem que dins del forn és tot fosc negre, no es veu absolutament res. No hi ha cap tipus d'il·luminació. Llavors podem passar a la següent temperatura. Aquests primers passos s'han de fer bastant lentament, és a dir, la progressió de cocció ha de ser molt lenta perquè les peces estan començant a canviar en molts aspectes. Dels 400 a 600 aproximadament es perd l'aigua combinada. L'aigua combinada és la que es considera aigua química, que és la composició de tots els materials que tenen aigua a la seva composició, que seria perdre aquesta part d'aigua que queda. L'interior segueix sent fosc i es manté encara una mica la petita dilatació que pugui mantenir aquest fang es va deformant. Són coses imperceptibles quasi, però són iguals que la peça s'ha de tenir en compte. De 600 a 800 aproximadament es cremen totes les impureses que hi queden de qualsevol tipus de material. Les impureses poden ser de paper que hi haguem posat, serradures, el que nosaltres haguem posat per complimentar, o les parts més interiors, la proporció més química del fang. Ceres, si fem reserves també. És important que en aquesta fase es cremi tot el que hi hagi, perquè aquí ja sí que a partir d'aquí les informacions ja són més profundes i en el cas que hi hagi esmalt, doncs quan començarà a treballar la part de l'esmalt. Tot i que és important, altra cosa que no us he comentat, el fang, és important coure el primer sol, una cocció amb fang, i després una cocció d'esmalt. La ceràmica s'ha de coure, si volem esmaltar-la, 2 vegades. Una primera vegada s'ha de coure el fang, i una segona vegada la coberta o esmalt. És l'ideal, evidentment, avui en dia, jo mateixa a l'escola, a vegades m'he obligat de fer coccions combinades, llavors combinant la part de sota el que seria l'escuit, que és la primera cocció, aquesta que us comentava el fang, i la part més elevada, l'esmalt. En aquest cas, quan arribem a aquesta temperatura, l'interior del forn ja comença a agafar una tonalitat vermellosa, fosca, com si paleta il·luminada molt poquet. Encara no es defineixen les formes de les coses que hi hem posat, no ho podríem veure, però sí que ja comença a tenir una petita il·luminació. Dels 800 als 1.000 graus és aquesta manera, es
següents processos que s'anomena sinterització, que és bàsicament quan el fang, l'aigua totalment s'ha cremat, i l'augment de la temperatura provoca els primers canvis químics en el material que fan, en el fang, que comença a deixar de ser fang per passar a convertir-se en ceràmica. Per tant, si volem que una peça sigui considerada ceràmica, l'hem de coure mínim la franja d'aquesta temperatura, entre 800 i 1000 graus. Tot el que estigui per sota és fang. A partir de 700 potser també encara algun tipus de fang podríem considerar-ho, podria fer aquest canvi, però bé, estem parlant de la majoria. És el que s'anomena el bescuit. El bescuit és la primera cocció de qualsevol fang, sigui del tipus que sigui. Vermell, refractari, porcellana, és la primera cocció del fang. És recomanable fer-la sola. En aquest cas ja l'interior del forn ja té un color vermell més brillant i es poden començar a definir algunes de les formes del fang, de les peces que tenim a dintre del forn. La temperatura ideal per fer el bescuit. Quan ja passem a la següent franja, de 1000 a 1200 graus, a partir d'aquí ja són temperatures que depenen dels fangs que nosaltres treballem. Els fangs que anomenem de baixa temperatura estarien donant fins aquí, en el cas amb esmalt, fins aquí poden ser de bescuit, a partir d'aquí ja serien amb esmalt. Els fangs de més alta temperatura, com pot ser la porcellana o el refractari, podríem coure'ls com a primera funció de temperatura més elevada si ens interessa, en funció de l'acabat que els he proporcionat. En aquesta franja de temperatura, les temperatures comencen, les partícules dels fangs comencen a fusionar-se i comença normalment la vitrificació dels fangs. La vitrificació dels fangs és quan ja hi ha alguns canvis químics i les partícules entre elles comencen a lligar-se i deixa de ser, com passava abans, deixa de ser ceràmica i crea com una red vítria i li dona aquesta resistència com coneixem de la ceràmica. El fang cru és molt tou. Aquí, com us comentava, en les fangs de baixa temperatura, ja trobem alguns dels esmalts cobertes que ja es fonen. I llavors passaríem a l'interior d'aquesta, en aquest cas, l'interior del forn sí que ha acabat un color taronjat, bastant lluminós. Si heu vist mai algun dels forns per dintre, és la mirilla, en un color bastant bé, sembla que hi hagi un. A més, en 200 graus, la fusió d'alguns fangs, similar a aquest, per exemple, que és un fang de baixa, doncs ja es fonen els fangs de baixa i ja es desfan completament, per tant ja normalment no els utilitzem. En canvi, vitrifiquen, els gresos, comencen a vitrificar gresos i porcellanes, que són fangs amb temperatures més altes de fusió. A l'interior oscil·la ja fins als 1400 graus, oscil·larà entre el groc claret, un blanc, com la porcellana, uns 1300, 1300, una mica més de 1300, doncs ja l'interior és totalment blanc. Antigament també s'utilitzava el color interior del forn per saber quina temperatura estava. Us ho comento perquè també ara tenim els piròmetres que ens indiquen la temperatura, però abans el color de l'interior del forn era una eina més per saber també quina temperatura estava assumint el forn, en quin moment estava. Per això és important conèixer-ho. Diferències que podem trobar entre fang cru i fang cuit a nivell de per què ens ha servit la cocció. Un és el que us comentava, el fang cru és poc resistent, un cop sec, em sembla que està i és fort, però no. Qualsevol cop, qualsevol mal cosa el trenca, és molt delicat. Un cop cuit és molt més resistent, perquè ha format aquesta red vítria que us comentava i ha fet aquesta vitrificació interior. Una altra diferència és el so. El fang cuit és molt més sonor que el fang cuit, el fang cru no té cap tipus de soroll, en canvi cuit té un so. Com més cuit, més so de vidre farà. Com menys cuit, menys so de vidre farà. Una altra diferència és l'experiment que us he portat, perquè si voleu portar-vos a la casa l'expliqueu aquí al museu. Les boletes. Fang cru, fang cuit. Ho poseu en els bols i poseu aigua i ho deixeu unes quantes hores. Al cap d'unes quantes hores veureu que la peça de fang crua està totalment desfeta. Retorna a l'origen. La peça que està crua es manté absolutament intacta. Per
Per tant, sabem que ja s'ha cuit a la temperatura adequada i és un material nou i útil per poder posar-lo al foc, perquè sí, és un petit experiment molt visual, sobretot per gent que no coneix el món de la ceràmica o per nens, perquè entenguin la diferència que hi ha. A vegades, quan treballem al fang, jo em dic quan faig tallers a les escoles, el fang és la ceràmica, fem ceràmica un cop s'ha cuit. Abans estem fent fang, estem treballant en fang. És un detonant important. En llocs així, en processos així, com pot ser el de la Biennal, la cocció o el treball de la peça en si, de la ceràmica, és important conèixer el material, conèixer la cocció per tenir un bon resultat del que volem. Això és la cocció, el pas aquest de fang a ceràmica té una rellevància important, com us comentava abans. Si jo em faig una peça i m'interessa que tingui una corba així molt concreta, doncs haig d'escollir la pasta adequada perquè no aguanti la curvatura i en la cocció tinc que enfornar-ho d'una determinada manera. La cocció segurament haurà de tenir una durada i una temperatura concreta perquè la meva peça no tingui cap tipus de problemes ni d'esquerdes ni de formacions. És la part que us comento una mica més important. No sé si teniu algun dubte, ho he explicat molt ràpid. La xerrada aquesta ha sigut una mica ràpida, oi? Bueno, doncs res, no sé. Si voleu venir aquí, us mireu les mostretes, us he portat unes mostretes de fangs cuits a diferents temperatures, perquè veieu també una mica el tipus de textura que queda i de sonoritat que queda. I a partir d'això us explico l'experiment.